Sí, un gran gest, no? Que et donguin la primera opció, el primer pilot que confien en el nou projecte de 450, doncs la veritat és que això diu molt a favor d'ells i bé, i em costava molt veure'm fora de KTM i agrair-los aquest gest i ara poder-los tornar amb resultats.